Casa meva no és més lluny de tres carrers. I vos hi heu fet prou per aquesta vella xaprosa i molesta? No és cap molèstia, si esteu més prima que un fideu. Ja és ben estrany que una dona a la vostra edat tragini sola pel desert. Fa 80 anys que faig aquest viatge. De primer, en el meu pare. Ell el va fer fins als 103 anys. I mai no he hagut de menester ni d'assa ni de bastó per fer el camí. I no teniu cap criat que us ajudi? El camí és ple d'ànimes bondadoses. El dia que no trobi ningú que m'ajudi, deixaré de fer el viatge. Doncs heu tingut sort, perquè nosaltres no n'hem trobat pas de bona gent. Més aviat gent que ens volia mal. No és cert del tot això que dieu. Mireu, jo us he trobat a tots tres. I això ja paga per tot un viatge. Doncs si us ho mireu d'aquesta manera, és ben cert. Nosaltres ens hem trobat tots tres. Tots tres som pages i tots tres duem una mateixa missió. I ara us hem trobat a vos. Diria que això és més que un atzar. Tot atzar té una raó de ser. I bé, apa, ara deixeu-me aquí. Mateix. No voleu que us duguem a casa? Doncs no, mira, aniré més tard. Ara vull mercadejar una mica. Som el millor mercat de Jordània. Aquí s'hi pot canviar camells per esclaves, aviram per penjolls i teixits de l'Orient per espases rovellades. Pots passar de tot amb aquest mercat. Aquí teniu el vostre fací. No, que sou vostres. Nostres? Que jo sàpiga, ningú de nosaltres portava tant d'embalum. Doncs ara som vostres. Aquí trobareu vestits més adients que els que porteu per anar per aquests topants. La vostra missió requereix que passeu desapercebuts. Sí, aquí teniu túnica, turbants, babutxes... I tot això és per nosaltres? On carai t'has ficat? No ho sé. Què li heu explicat res de la nostra missió? Jo ni una paraula. I tu, Gaga? A mi que em fent xin ara mateix i dels meus llavis n'ha sortit res. Aleshores, no fiem-nos. Ja és la segona persona que sap el que hem hagut de fer. O si més no, ho sembla. I què podem fer? Espera. Això de canviar-nos de vestit em sembla bé. Cobert, no cridar de tesor. Què us sembla? Puc passar per un marxant d'ovelles? Tites, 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 tites. Si diu tites, et prendran per un gallinaire. Ai, no! Les gallines no m'agraden. Prefereixo les ovelles. Doncs posa't aquest pris de la dona i sembraràs tot. Ai, no, que fa molta calor. I els camells? D'això sí que hi entenc. Mentre no el facis tu, el camell... Vinga, nois, feu-vos passar pel que vulgueu, però la vostra missió és saber si algú coneix la profecia. Teniu el manuscrit? Ostres! Me l'he deixat a sota de la túnica. Doncs agafa-ho. Sí, home, i m'aixeco aquí les faldilles davant de tothom. Què et penses, que et veuran el cul? És una túnica, això, carallot. És veritat. Ei, tu, què mires? Que potser tinc manes al cul o què? No passarem gaire desapercebuts amb aquests numerets. Ja el tinc! Ja era hora. Apa, cadascú per un lloc. I quan el sol comenci a col·locar-se, ens tornem a trobar aquí. Simel! Però si tenim sort. Simel, va cap a la dreta, jo i vaig cap a l'esquerra. Apa, ja ens veurem. Va, caga, la dreta és per allà. T'han entès? Esperem que no es fiqui cap embolic. Caram, quines pomes! Us plau, la meva fruita? Aquestes pomes fan molt de boig. Que em posaríeu un parell? Tireu la por mateix. Vejam, vejam... Aquesta i aquesta. No, aquesta no. Aquesta més vermella. No, aquesta ja. Aquesta és la de la dreta. Voleu dir la vostra dreta? Aquesta, la de la dreta. Jo no sabia.
que fos de ningú, la dreta. Em referia a la meva banda. La vostra dreta és la meva esquerra i la meva dreta és la vostra esquerra. Si hem de xerrar tant per dues pomes, millor en poseu quatre. Que clients som vos, a mi m'interessa vendre. Doncs amb la més que us interessi xerrar, no, no, aquesta no, que té un cuc. Un cuc? Les meves pomes no tenen cuc. Doncs... Les he triada una a una. Si no és un cuc, serà una mosca, perquè jo he vist un puntet negre. Us sembla bé aquesta? Prou rodona, però un xic petita. Poseu-me la del costat. Quina? Aquesta? No, aquella, l'altra. Aquesta? No, la del costat de la mosca. Voleu detenir-lo una vegada? Ai, no us poseu així. En tanta fruita bonica, fa la maldria. Què us penseu estar gaire estona? Jo tinc la olla al foc. Ja que sí, estic. Vos quina triaríeu? Aquesta o aquesta altra? Jo me les quedaria totes. No puc endur-me-les totes. Bona dona, la meva panxa no dona per tant. Deixaré que vos la trieu. Us agrada aquesta? Fa bon pes i és ben bonica. Vermella com una posta de sol. Teniu bon gust. Me la quedo. I per torna, poseu-me la del cuc. Les meves pomes no tenen cuc. Doncs, si no tenen cuc, feu-se una mosca, perquè fa estona que s'està. Vos què diríeu que és allò? Una mosca o un cuc? Està bé, us regalaré la del cuc i no en parlem més. Mitja dobleta. Mitja dobleta? Feu pagar cares les vostres pomes. Si et trobeu de millor al mercat, us la regalaré. No puc, no tinc temps d'anar a voltar pel mercat. Està bé, me les quedo. Què em penseu pagar? No trobo els diners. Caram, ja sé on són. Els du el meu company. Ara se'ls portaré. Si no hi ha diners, no hi ha pomes. Us en malfieu? No us he dit que us portaré la mitja dobleta. Porteu-les i tindreu les pomes. Vinga, no. Vinga, no, que és per avui. Que em deixaríeu mitja dobleta? Que esteu boix. Tanta cerimònia per acabar dient que no porteu diners. Que sí que tinc diners, que els du el meu company. Doncs aneu a buscar el vostre company i deixeu comprar la llet. Com se posa aquesta gent. Em donaríeu unes fruites a la meva dona? Mestre, que a cua. No puc comprar, no tinc diners. Un altre descurat. Doncs, si no teniu diners, treballeu una mica. Fa dies que viatgem i mos han quedat sense diners i sense menjar. Sóc fuster. A canvi, puc arribar a uns qualsevol cosa. Doneu-li la del cuc, bon home! Sortiu de la meva parada, a captar a un altre lloc. Caram, quin mal geni té aquest home, eh? Si fos per mi, us les donaria totes. Fas cara de bona persona si t'esperes aquí, vaig a buscar la bossa dels diners i te'n compraré un parell. És molt amable, però ha de tornar amb la meva dona. Fa una estona que l'ha deixat a sols i no és convenient. Que teniu por que us la robin. No, és que espera un fill. Un fill? I la porteu a passejar amb la panxa inflada? Anem a Belén, va donar-nos. Hem arribat un poquet tard. El viatge s'ha fet menjar de l'altre disc i mos han quedat sense diners i sense mitjar. A Belén? Jo també hi vaig a Belén. Per cert, què heu sentit parlar de la profecia que anuncia l'arribada d'un nou rei de reis? Jo sóc fuster, no entenc de profecies. Aquí la teniu. Tampoc en sé de lletres, per fer fuster no en cal. Caram, està bé, us deixo tranquils. Avui no és el meu dia. Que tingueu una horeta curta. Bolla, bombo que té aquesta panxa. Quina fila que fa! Té un passar més gana que un panxar. I les pomes més no li faran res a aquest pagès. I amb tanta gent ni se n'adonaran. Tingueu bon home i que us aprofiti. El lladre, el lladre! Ui, escolta, ja m'han vist! Ui, m'han vist! Ui, m'han vist! Ui, m'han vist! Quieta aquí, gamarús! Deixeu-me passar!
rabiós, ja el fotran. Ja és meu, lladre, perdonari. Silenci, per què crides ell d'aquesta manera? Per fumar-lo les dues pomes. Ja senti això? No, jo només les he agafat prestades, li pensava pagar. Hi ha algú que l'hagi vist? L'he vist jo, i ja n'hi ha prou. O pot ser que abans que el deu a un lladre com un rapotiguer? Aquesta dona us dirà si aquest poca vergonya estava interessat per les meves pomes o no. A mi no m'emboliqueu. És cert o no és cert? Jo només puc dir que s'ha passat gaire estona davant de la parada per acabar dient que no diuia més. Que sí que tinc diners, bona dona, que es du el meu company. Saps qui és el càstig per robar el mercat? Es comprar la plaça. Fragables. Quins 5 fuetades, potser? 10? 15? 20? Em planteixo. Aquí es castiga molt severament un robatori i al lladre se li talla la mà esquerra. Què? Jo li tallaria el cap. Si s'ha robat en una mà, ho deu saber fer a l'altra. Què passa aquí? Aquests són els seus còmplices. Aquests? No es conec de res. Jo els he vist junt fa una bona estona. Què passa aquí? Per carrer teniu aquest home? Has robat dues pomes. Gaga! Us dirigiu a mi? Deixa't per aquí.